En un món futur i llunyà, una colla de malvats amenacen la feliç convivència entre els humans i els robots. He trobat un robot sense modificar. Aviat haurem capturat tots els robots del planeta. Guanyaran els dolents? Això no pot ser. Caldrà que algú disposat a impedir-ho. I qui millor per fer-ho que en Nobita i els seus amics. Com cada any, Look Internacional et presenta la pel·lícula d'aquest estiu, Doraemon el gladiador. Una fantàstica aventura amb una princesa, molts robots bons i algun de dolent. Una pel·lícula plena d'acció, diversió i amistat, en què Doraemon i la seva colla lluitaran per salvar tots els robots de la galàxia. Doraemon el gladiador, el 27 d'agost a tots els cinemes.